Hola famílies. En aquest vídeo volia explicar una miqueta una etapa molt important en els gossos, de la mateixa manera que ho és en les persones i que no és altra que l'adolescència. L'adolescència canina en els gossos comença a partir de l'any, una mica abans, una mica després, tot depenent d'una mica de la maduració que vagi tenint el gos. Vale? Com cada individu és únic, però més o menys a partir de l'any comença aquí a moure's tot el tema hormonal i comencen a despertar moltes històries, una miqueta abans, però a partir de l'any és quan ja sorgeixen aquests canvis hormonals i que també tenen els gossos. I que tot això, diguem-ne, desenvolupa en un any, diguem-ne, a la convivència en què es torna molt més dificultós i que dona unes problemàtiques que abans no donava. Val? Llavors, malauradament, és una etapa, l'adolescència i la primera joventut, diguem-ne, la joventut, que els gossos comencen a tenir una sèrie de necessitats que els comporta una sèrie d'accions i una manera de gestionar les coses d'una manera que fins aleshores no la feien i que comporta una convivència amb el conflicte molt sovint, molt més freqüent, que abans pràcticament no hi era, però que a partir d'aquí sí que comença a ser-hi així i que malauradament això fa que sigui un element que fa que moltes famílies, primer per desconeixement i d'altra per falta de paciència, per falta de voluntat, per altres qüestions, faci que molts gossos en aquestes edats siguin portats a les protectores o abandonats, etc. Igual que l'adolescència humana, no? Els pares han de afavorir aquest acompanyament molt necessari en aquesta etapa vital de les persones i que dura uns quants anyets i que, segons, evidentment, la infància que hagi tingut la persona, l'adolescència es viu d'una manera o d'una altra, no? I es va cap a un camí o cap a un altre. Doncs en els gossos passa exactament el mateix. Si el gos ha sigut separat massa d'hora dels germans i de la mare, si l'embaràs no ha sigut com hauria de ser, tot el tema, diguem-ne, genètic, doncs també té la seva influència. Però sobretot tot el que passa després, quan ja neix i totes les cures marentals que ha de tenir i tot aquest procés que ve després, que l'ambient que tingui en aquestes primeres setmanes i mesos de vida i després quan arriba a la nova llar, tot això, si no es té en compte, el gos tindrà una adolescència molt, molt, molt complicada. I ja no només que es tingui en compte, sinó que es faci un acompanyament, diguem-ne, que afavoreixi a que el gos pugui elaborar totes aquelles etapes que té molt abans d'arribar a l'adolescència, però tenint en compte que l'adolescència ja per si és complexa i és complicada i comporta dificultats. Llavors, aquestes dificultats que comportarà l'adolescència les hem de tenir molt presents i ens hem de carregar de paciència perquè comportarà una conflictivitat i un augment de la conflictivitat amb altres gossos molt important. I que aquí hem de tenir molt present diverses coses. Una, que a partir d'aquí els gossos entren en conflicte amb altres gossos perquè hi ha un cert desenvolupament i un cert, diguem-ne, despertar moral que fa que els gossos hi hagin coses que fins ara les passaven per alt i inclús ni se n'adonaven i que ara, a partir d'ara, aquest desenvolupament que tenen i aquest criteri que comencen a tenir, comencen a desenvolupar, els fa
que moltes de les gestions amb altres gossos siguin molt intenses, siguin fins i tot invasives i siguin molt contundents físicament. És a dir, que fins i tot puguin arribar a donar una revolcada a un altre gos molt intensa i socialment això impacta i no es viu bé i no s'entén bé i es malinterpreta, i a partir d'aquí ja sorgeixen les gestions humanes que molt sovint són equivocades i desmesurades. Vale? Llavors, això és el que ens tocarà amb molta probabilitat de conviure amb gossos, i depèn de l'individu, doncs serà amb més intensitat o amb menys. I depèn què haguem fet anteriorment, doncs tindrà més intensitat o menys, i més càrrega moral o menys. Llavors, això serà un factor fonamental de tenir molt present a l'etapa de l'adolescència. Per tant, aquí la paciència de la família és fonamental, però la gestió que faci de tot això, evidentment, serà igualment fonamental. Per què? Perquè d'aquí dependrà molt el futur i la salut mental del gos que tingui després. I si, com ja vam parlar en un altre vídeo, els tempos es forcen i s'acceleren i es busquen solucions, diguem-ne, accelerades, solucions com molt imposades d'una manera molt ràpida, no per les ajustades a les necessitats que tingui el gos, sinó fruit de les nostres angoixes i del nostre ritme de vida, etc., farà que aquest procés no ho pugui elaborar bé, o com a mínim tindrà moltes probabilitats de que aquesta etapa vital, aquesta etapa del desenvolupament no la pugui elaborar bé, i això tindrà altres conseqüències, ¿vale? I una d'elles pot ser que s'allargui més del compte, ¿vale? O que hi hagin coses de l'etapa que no hagi pogut elaborar bé i que se li queden allà obertes i després, bueno, doncs, tingui unes conseqüències, fins i tot més greus més endavant. Llavors, és una etapa molt crítica, molt, i que socialment tenim una tendència força lleugera a etiquetar els gossos d'una forma agressiva, com a gossos agressius en aquesta etapa del desenvolupament. I no té res a veure, no té res a veure, i és un aspecte que hem de comprendre i hem d'acceptar tal com són, perquè és la manera de que després ells puguin anar elaborant aquesta etapa i després ja comencin a gestionar les coses d'una altra manera i d'una forma com més serena, més tranquil·la, més madura, però necessiten passar per aquí. Sí o sí, o sigui, no hi ha un altre. I necessiten el seu procés, cada individu necessita un procés amb un tempo més llarg o més curt, depenent de molts factors, però, sens dubte, és un moment i una etapa de la vida que passa i que passarà i que inevitablement és així. Llavors, si ens dotem d'una consciència de que això passarà i que poder, diguem-ne, fins aleshores feien les coses d'una determinada manera, rutines de passeig, horaris, etc., doncs poder en aquell moment hem de modificar d'alguna manera, això per dir alguna cosa, però hem de modificar diverses coses i d'acompanyar el gos d'una altra manera diferent per tal de que pugui elaborar això i de que socialment no tingui un efecte negatiu sobre el gos, no? De que, per exemple, no vegi reduïda les seves sortides i els seus passejos per tal de que les persones tenin por a que quan vagi al parc me va a revolcar a 1 i a 2 i a 3, no? Sinó de que, està en aquest procés i necessita fer les coses d'una determinada manera perquè pugui elaborar això, ho pugui tancar bé i pugui després tenir una vida, diguem-ne, de salut mental plena.
I això passa perquè les persones podem comprendre l'adolescència tal i com és i que comporta una certa conflictivitat i que sovint serà així. I això ho hem d'acceptar si realment volem ajudar els gossos i a les seves famílies a tenir una vida millor. Val? És una etapa que segons què fem podem reduir molt tota aquesta conflictivitat i entendre-la, sens dubte, ens ajuda a comprendre-la millor i si ho comprenem podem gestionar les coses d'una millor manera. Allò que rep el gos de nosaltres serà d'una altra manera i per tant podrà elaborar-ho d'una manera molt més sana, més saludable i que la seva ment es continuï desenvolupant d'una manera idònia i que després li aporti benestar i que després la convivència amb ell i la relació sigui molt més equilibrada i més sana. I bueno, fins aquí una mica la reflexió sobre l'adolescència canina. D'aquí un temps hi haurà un seminari exclusiu sobre l'adolescència canina que ja estem preparant i si no us voleu perdre aquest contingut i d'altre, doncs seguiu una mica tot el treball que estic fent i si us ha agradat el vídeo doncs doneu m'agrada i si us ha semblat útil i que pot aportar doncs compartiu el vídeo perquè arribi al màxim de gent possible i que aquesta manera d'entendre la vida i la relació i la convivència amb els gossos doncs arribi a més gent. Així que moltes gràcies i fins la propera.